caña. Sí, ey. Hostia, Nano. Me cago en mi puta vida. Bueno, mejor pinchar que la cabeza. ¡Ay, Cristian! Ah, ese es el José. Hostia, chaval. Vamos, dale, chaval, venga. Corre, Gambeu. Buen Dios. Espérate, cuidado, papá. No tan. ¡Va, Ferran! ¡Vamos, Ferran! Vamos a dar. ¡Vamos, Elchi! Salta tots dos de cop, no? Enfrente de casa de él. Yo no vais. Antes pero no escuchamos. No me gusta nada el caso. Bien, bien. Empalma, empalma. Cuando coja la de suspensión. No, pero. Es falta de máquina. Todos de Mumbai, ¡Dale, Pepe! Feu la V. Sí, a ver. Ay, qué tonta. ¡Oh! Passa al seu costat. Hòstia, per sobre. Es un pairo. Ole. ¿Cuál era su noticia? És la meta, ja van follats. ¿Ves? Algo así. Así que usted ya. Que voy a por ahí, ¿ves? Qué mala eres, ¿eh? No. Si es que...
Categoria júnior també, encara. Fins a categoria màster teniu tots els temps penjats al panell de criteris de la plaça. Han arribat les matrícules, a veure. Ah, està per terra, que gratis. Ara ens arriba el següent corredor, que us guia de seguida qui és Francesc Dominans, 2.36, Francesc. I ara penjarem el panel fins a categoria júnior. Ho penjarem, feu? Val, la part seria els temps, però ara ho penjarem tot fins a júnior, que ho sabíeu. Fins a júnior ho pensarem ara, però anem dient, arriba Dani Millonichev, 2.34. Hòstia, n'hi ha dos. Mira, mira, que guai. ¡Pacho! ¡Pacho! Però passem pel mig. Ens arriba la dorsal de cas 406. La categoria dels fèmins que diuen temps de seguida, o tornar a llicència, és la Tamara Caramonti amb el temps de 4.07. Edició del company del 136, no hi ha. I anem al temps de seguida, 136, és el Jordi Virgili, 2.53. Enhorabona, Jordi. Arriba al dorsal 233, és el David García. I David, arriba el temps, a la llicència, no? David, 4.19. Arriba al dorsal 87. El 7 és el Lissany Guineres,
El temps en 3 treballs. I anem al temps seguit, és la Ruth Castro, 3:38. Parla, però...